Vale? A continuació us parlaré de la reutilització de mascaretes. Quin és l'entorn en el que ens movem en relació a les mascaretes? Doncs, si ens fixem, ens recomanen no fer servir les mascaretes durant més de 4 hores continuades. Clar, si tenim en compte la situació de la Covid-19, on tothom va amb mascaretes i milions de persones de població, doncs vol dir que això suposa un problema greu de capacitat de producció, que per sort això ja s'està solventant, però tot i així encara suposa un problema greu en quant a cost acumulat i en quant a residu tèxtil generat. Estem parlant de milers de tones de residu tèxtil de mascaretes. Per aquest motiu es recomana fer servir mascaretes reutilitzables. El seu benefici és innegable. Ara bé, què hem de considerar? Hem de considerar que perquè una mascareta sigui reutilitzable vol dir que després de la neteja, del rentat, continua mantenint les propietats que ha de tenir com a mascareta. I per una altra banda hem de tenir en compte que una mascareta pot acumular microorganismes no només que vinguin de l'exterior, d'un entorn contaminat, sinó també que vinguin del propi usuari. Per tant, què cal per poder reutilitzar una mascareta? Doncs hem d'aplicar un procés de neteja i eliminació de microorganismes patògens, és a dir, que puguin originar una malaltia, però ho hem de fer de manera que puguem mantenir les propietats funcionals de la mascareta. Aquestes propietats són bàsicament dues. Són la capacitat de filtració i són la respirabilitat, és a dir, com de fàcil és respirar a través de la mascareta. El mètode que s'ha de fer servir per reutilitzar, per rentar, esterilitzar, etc., doncs depèn del tipus de mascareta, depèn de l'escenari d'ús i depèn de la composició de la mascareta. En aquest moment hem de fer un parèntesi per parlar de què es neteja, què entenem per sanitització, per desinfecció i esterilització, perquè són termes que habitualment fem servir de manera indiferent però no volen dir el mateix. En primer lloc, estan ordenats de menys intens a més intens. En primer lloc, tenim la neteja. Quan parlem de netejar, simplement estem parlant de treure restes orgàniques o inorgàniques que estiguin a la superfície i no tant a la superfície del teixit de la mascareta. Però no estem eliminant microorganismes de manera notable. La sanitització és el següent nivell. Estem parlant de que ja reduïm una mica el contingut de microorganismes. Un pas més enllà tenim la desinfecció, on sí que reduïm de manera notable microorganismes patògens, però alguns no els eliminem. Per exemple, les espores bacterianes, que són molt resistents, amb una desinfecció no les podem eliminar. I per últim tenim l'esterilització, que és el mètode més intens, i és el mètode en el qual es poden eliminar totes les formes de vida bacteriana, microbiana, que poden originar una malaltia, ja siguin virus, fongs, bacteris o espores. Aquí hi ha una consideració important. Si la mascareta la torna a fer servir el mateix usuari que l'estava fent servir, és a dir, si no són transferibles entre persones, podem fer una desinfecció. Ara bé, un altre escenari seria aquell en què la mascareta la pogués fer servir un altre usuari. Aquí, obligatòriament, hauríem de fer servir una esterilització, ja que no tenim només el problema de la Covid, sinó que estem parlant de que la malaltia d'un usuari podria passar a l'altre usuari. Per això, l'intercanvi de mascaretes no és un escenari habitual. Parlem de que la mascareta sempre la fa servir el mateix usuari, no és transferible. Per què? Doncs perquè l'esterilització és un procés complicat, o per dir-ho d'una altra manera, més que complicat, s'ha d'assegurar que realment estem esterilitzant. Això vol dir que habitualment es fa a instal·lacions qualificades que tenen mètodes validats i mètodes comprovats. Entre els mètodes d'esterilització es pot veure en aquesta taula, i sí que hi ha mètodes més coneguts, com l'autoclavat, que és calor i humitat, però hi ha mètodes més complicats, com ara irradiació. Per aquest motiu, l'esterilització no és l'escenari habitual. Ara bé, per la desinfecció ja sí que ens trobem amb mètodes més normals o més coneguts, com és el rentat amb sabó i temperatura simplement, o com és l'ús de lleixiu o etanol, tot i que hi ha mètodes més tecnològics o més complicats, com l'ús de plasma o radiació ultraviolat. S'han fet tota una sèrie d'estudis darrerament en relació amb la crisi del Covid-19 i, per exemple, el Ministeri de Sanitat ha emès una llista de productes virucides autoritzats, és a dir, són productes que està demostrat que tenen capacitat per eliminar el virus, com a mínim de la Covid-19, i que estan presents en aquesta llista d'aquí, que té aquest aspecte on ens diuen el nom del producte i recomanacions d'ús, entre d'altres. Com s'ha de fer per desinfectar mascaretes higièniques? Doncs bé, una mascareta higiènica, en principi, hauria d'haver passat una certificació conforme compleix la norma UNE 0065, que és la norma de mascaretes higièniques reutilitzables per a adults i nens. Això vol dir que la mascareta, segons aquesta norma, hauria de resistir com a mínim 5 cicles de rentat.
Això vol dir que després de 5 cicles de rentat, la mascareta continua mantenint les característiques que ha de tenir segons aquesta norma. I aquestes característiques bàsicament són dues, que és la capacitat de filtració i la respirabilitat, lo fàcil que és respirar a través de la mascareta. Això vol dir que si una mascareta compleix aquesta norma i té instruccions de neteja, l'ideal és seguir aquestes instruccions perquè això vol dir que després de com a mínim 5 rentats continua mantenint les seves propietats. Fins i tot si el fabricant ens diu que pot resistir més rentats, vol dir que després d'aquests rentats continuarà mantenint aquestes propietats. Tot i així ens podem trobar amb mascaretes que no tenen instruccions. Si no tenen instruccions, en principi hi ha 3 mètodes que són recomanables, són aquests 3 d'aquí. El primer és un rentat i desinfecció amb un cicle de rentadora normal. El que és important és la temperatura. Ha de ser com a mínim a 60 graus, però pot ser un cicle normal de rentat, de rentadora. Un segon mètode recomanat és submergir la mascareta en una dilució a proporció 1:50 en aigua tèbia durant com a mínim 30 minuts. El temps és important. Després de submergir la mascareta, evidentment haurem d'esbandir una mica amb aigua i sabó la mascareta per eliminar restes de llegiu que puguin quedar. I per últim tenim el llistat de productes virucides que he comentat a la diapositiva anterior i que es poden fer servir, però sempre seguint les recomanacions del fabricant, en aquest cas. I per últim, amb aquests productes també en general sempre és necessari esbandir amb aigua i sabó per eliminar restes del producte que podrien ser tòxics per a la salut de l'usuari. Hi ha altres mètodes que circulen aquests dies i que es parla que poden servir per desinfectar, però que no són recomanats. És millor els 3 mètodes previs. Aquests mètodes, que es parla molt, és simplement fer servir etanol, 70%. El problema és que l'etanol és un producte que pel que està estudiat no és tan eficaç, no és tan eficient front al virus. També es pot aplicar vapor. Aplicar vapor amb una font de vapor a prop és un bon mètode desinfectant. El problema és que pot degradar la pròpia màscara, les gomes, i pot fer que la respirabilitat sigui més difícil. Per això no és un mètode recomanat. I per últim hi ha el temps. Sabem que el virus a les superfícies tèxtils es desactiva després d'uns dies, que s'ha estudiat que està aproximadament en un termini entre 2 i 4 dies, però no és un mètode molt rigorós i per tant tampoc no és recomanat. Sí que és important en quant al rentat en rentadora, que és el mètode més adoptat en general i el mètode més senzill, seguir una sèrie de recomanacions que són les que es poden veure aquí. Doncs bàsicament és evitar el contacte entre mascaretes brutes i roba neta, amb la qual cosa contaminaríem la roba neta que puguem tenir. La persona que fa la manipulació de les mascaretes per fer el rentat s'hauria de protegir mínimament, és a dir, intentar no tocar les mascaretes amb les mans nues, sinó fer servir guants, si és possible. Després, no fer servir productes que no sigui sabó normal, ja que podien degradar les mascaretes, productes afegits per millorar qualsevol aspecte que amb altre tipus de roba podria servir, però no és recomanable fer-ho servir en mascaretes. I després és important també assecar les mascaretes en les 2 hores posteriors al rentat, perquè si es queden humides molt de temps poden proliferar els bacteris i tornarien a estar brutes. També molt important, no es poden assecar ni higienitzar el forn microones perquè faran malbé a l'estructura de la mascareta. I durant l'assecat és també important evitar ambients que puguin estar contaminats. Per últim, és també molt important, no es diu sovint, però és important, després de tot el procés de rentat i assecat, s'ha de fer una inspecció visual de la mascareta per assegurar que no hi ha cap trencada o cap defecte que pugui tenir un efecte sobre la seva eficàcia. Tot això que hem comentat és amb el que respecta a les mascaretes higièniques. Ara bé, ara parlem de les mascaretes EPIs, que són element de protecció individual. Les EPIs, de fet, són mascaretes que, com indica el seu propi nom, les fan servir habitualment o professionals o persones vulnerables per protegir-se. Les mascaretes higièniques, de fet, són eficaces sobretot per protegir a la resta de gent, de l'usuari, però en el cas de les EPIs el que asseguren és que l'usuari està protegit envers una contaminació externa. Per tant, el que és molt important és que s'ha de seguir les instruccions de reutilització d'aquestes mascaretes, perquè és l'única manera d'assegurar que continuaran mantenint les seves propietats. En cas de que no tinguin instruccions, no es pot recomanar de cap manera tornar a reutilitzar-les, o a rentar-les, o a desinfectar-les, o esterilitzar-les, perquè mai no podrem assegurar que mantenen les seves propietats de protecció. En tot cas, s'hauria de fer amb un procés validat i és un procés complicat que no
no és comú no està a l'abast de tothom. Per últim, cal recordar que tenim una compilació de normes i documentació sobre la reutilització de mascaretes que es pot veure en aquest enllaç, on tots aquests aspectes estan detallats a fons. Gràcies.